Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. No se'n vaguen fins al final, que hi ha moltes sorpreses. Connectem a la Casa Blanca en les últimes notícies. El director del Centre Nacional de Lluita Antiterrorista dels Estats Units ha presentat la seva dimissió per no estar d'acord amb la guerra a l'Iran. El president de Cuba diu que mai es rendirà. Ha mort el ministre d'Intel·ligència d'Iran després dels bombardejos d'ahir per Israel. Demà la cremà. Felicitats a tots els fallers i falleres que treballen tot l'any per a fer la millor festa del món. Ja baix. Ja pots vindre. Ja estic aquí. Yo también estoy así. Demà núvol sol i podria caure alguna gota. Tornem divendres. Ja vaig. Felicitats als Pepes, Joses, Josefines i en especial a tots els pares. Hey, soy un truán. Se me hace la boca agua.